L'artista rocketing Ignasi Blanc tornarà a Berlín per fer una exposició audiovisual del seu mural Parlo d'amor en el record del 60 aniversari de l'aixecament del mur. Es tracta d'una presentació multimèdia formada per dos vídeos, una recreació del famós quadre Parlo d'amor, que el Blanc va pintar al mur de Berlín fa 31 anys, on el missatge principal és el de poder estimar lliurement. Una queixa als països on estimar persones del mateix sexe és un delicte. Per a l'ocasió, l'artista va demanar als seus amics la traducció en diferents idiomes de la frase Parlo d'amor. A partir de la pintura Parlo d'amor que vaig fer, vaig proposar als amics i coneguts que busquessin l'expressió Parlo d'amor en diferents idiomes del món. A partir d'aquí vaig generar la imatge altra vegada Parlo d'amor en molts colors i en lloc de Parlo d'amor en català està posat en rus, en hongarès, en xinès, en molts idiomes diferents, d'alguna manera per demanar, per fer una crida contra l'homofòbia creixent i dient que es pot parlar d'amor a tots els països, de moltes maneres, amb llibertat. Un vídeo editat per Jan Barceló i amb una nova versió creada per l'ocasió de Ser una dolça mà de Pili Cugat i Carlos Suprián, una peça dedicada al mateix Ignasi Blanc, amb text del poeta Vicent Pellicer. Em va ajudar en l'edició del vídeo Jan Barceló, que és un exalumne, que és un artista i amb qui col·laboro, i se'm va ocórrer posar una música que tingués a veure també amb mi directament, amb el lloc on jo he nascut i crescut, i vaig demanar a Pili Cugat i Carlos Luprián i parlant han fet una nova versió feta a propòsit per al vídeo aquest que es veurà a Berlín. Ignasi Blanc va rebre l'encàrrec molt il·lusionat per poder commemorar el 60 aniversari de l'aixecament del mur de Berlín. Clar, però que ara em criden per a commemorar, per recordar el 60 aniversari del mur, va ser una alegria gran, que la pintura, el que deia abans, no? que d'alguna manera està viva, passen coses, i això va ser un gust, no? A més, també mostrarà un segon audiovisual la restauració de la reproducció de la pintura Parlo d'amor per la gent de Roquetes, el seu poble natal. Em van demanar si tenia imatges de pintant el mur i se va ocórrer una cosa que va ser interessant, que és a la reproducció que hi ha a Roquetes, vaig convocar a la gent amiga, a la gent de Roquetes de sempre, si volien pintar amb mi, restaurar la reproducció que hi ha a Roquetes. La inauguració serà este dijous 12 d'agost a les 8 de la tarda a l'East Side Gallery de Berlín.